Sigueu vosaltres els que participeu. Primàries Molins de Rei ha presentat oficialment la seva candidatura en un acte al carrer Mercat de Molins de Rei. La formació, que apareixerà a les llistes de les municipals amb el nom de Molins de Rei per la República Primàries Catalunya, ha presentat la persona que encapçalarà la seva llista, Manel Montlleó. Presentarem la candidatura de Molins de Rei per la República Primàries Catalunya i on em toca, però amb molta il·lusió, la responsabilitat d'encapçalar-la. Però avui no és un dia on parlarem de jo, sinó parlarem de nosaltres. I nosaltres, tota aquesta gent, homes i dones de Molins de Rei, que volen construir des de la base la república i, per tant, des dels ajuntaments, assolir un ajuntament republicà que faci polítiques inclusives, que pensi per tothom, però que posi aquestes primeres bases que són tan importants de solidaritat, dels valors en general, dels valors de la república. Jo diria que la llista de primàries és una llista transversal i això ens obliga al consens, cada decisió a treballar-la. És una llista on hi ha persones grans, persones més joves, homes i dones, que jo sempre dic, cada un tenim el nostre pare ideològic, però tenim una fita comuna, que és la República Catalana, i tenim una fita comuna, treballar per la ciutadania. I aquesta és la vocació de servei que hem de posar en valor. Som gent que venim de diferents sectors. Hi ha gent del món econòmic, gent del món educatiu, gent de l'associacionisme, gent més gran, gent més jove, però per això et dic que és una representació de la ciutadania. En l'acte també hi ha participat Montse Sánchez, presidenta de Súmate, i Amor de l'Àlamo com a portaveu de la sectorial de dones de l'ANC. Totes dues han vingut a donar suport a la formació i a dirigir-se als molinencs i molinenques per tal de seguir treballant per la unitat. Jo crec que el nostre nom ho diu tot, Súmate. Vull dir, ens sumem a totes les iniciatives de base popular que a més signifiquin unitat. Quan hem aconseguit coses ha estat quan hem anat units. Hem aconseguit des del 9N a l'1 d'octubre, sense importar sigles de partit, sense importar les entitats que representàvem. Les alcaldies republicanes crec que han de ser això, sumar, sumar mai a tots els pobles, fer-se valer doncs, la voluntat del poble i la unitat del poble. Ojalà que les alcaldies republicanes puguin arribar doncs, a sortir a tot arreu. Si no són les escollides, com a mínim que siguin les decisives. Sí, nosaltres des de la sectorial, evidentment, estem treballant per la república, i per nosaltres és important que quan més ajuntaments hi hagi amb aquesta voluntat de fer la república i sobretot incorporar el que és la perspectiva de gènere, el que és la perspectiva feminista en totes les polítiques de manera transversal. La política ha de ser un triangle que vagi de baix a dalt. Per tant, és la base. Som les dones i homes que trepitgem el carrer, els que sabem quins són els problemes que hi ha al dia a dia, quines són les polítiques que volem, quines mancances hi ha a les nostres pobles, ciutats i viles. Per tant, el que volem és que qui ens representa, que ens representa amb el nostre vot, faci tot allò que la ciutadania, que totes nosaltres i tots nosaltres els hi hem encomanat. Després dels parlaments ha tingut lloc un vermut per tal que tothom qui volgués conèixer una mica més la formació pogués acostar-se a qualsevol persona del comitè local organitzador i resoldre els seus dubtes.